La enfermedad pienso yo siendo muy pequeño. Tendría pues 14 o 15 años. Cada vez que me ponía me resfriaba, orinaba así muy oscuro, a los 18 años que caía en diálisis. O me dializaba o me moría. Ell pateix una malaltia renal crònica, amb una malaltia que té el nom de nefropatia intersticial crònica, no ben identificada. Ell no té germans, és fill únic, i per tant no sabem exactament l'origen, però segurament és un origen genètic hereditari d'aquesta malaltia. El primer trasplante me duró 20 años. Con el de mi madre, gracias a Dios, porque es una pena una vez que le quitas un riñón a una, a una persona viva, que te dure poquito tiempo. No, no, no por mí, sino por, por mi madre. el segon, no dic que va ser un fracàs, però el segon va durar molt poquet, va durar només uns mesos, es fa el tercer transplantament i també realment li dura poquet perquè fa la mateixa complicació que va fer en el segon transplantament, que és un rebuig eh, humoral degut a anticossos, degut a una sensibilització per al propi transplantament. En el quarto transplante eh, me llamó el doctor Capistó a Múrcia i me dijo que hay de 90 para acá porque si no perdemos el riñón. Llavors hi ha un tractament amb plasmaferesis i amb eh, immunoglobulines i posteriorment amb rituximab que permet aproximadament aguantar aquest ronyó uns 15 anys. Cada vegada més eh, ens trobem en aquesta situació, no pretrasplants de dos, tercers, quarts trasplantaments. Realment eh, fer cinc trasplantaments és, és més excepcional i això fa que hi hagi possibles complicacions amb aquest cinquè transplantament renal. Tenim una perfecta sintonia amb Múrcia i esperem que entre tots els hospitals siguem capaços de, de poder realment aguantar aquest ronyó i que el no pugui gaudir de molts anys de vida i en bona qualitat. No, no puedo meter la cabeza bajo tierra como la vestuce. Tengo que afrontarla. Yo hacía mi vida normal, montaba en bicicleta. Eh, tengo una moto grande y la llevaba y la sigo llevando. Cuando estás trasplantado, Hombre, disfruta muchísimo más, puedes beber todo lo que quieres, puedes comer tu fruta, hace una vida mucho más sana y, y así. Pero a mí no me ha afectado en la salud.